La ràdio de l'Empordà. CAPITAL. Ràdio Capital. El viatge de les paraules, amb Cristina Vilà. Regalar llibres és tot un acte de fe. Ens basem en el que creiem que li pot agradar a l'altra persona o a vegades, quasi per pur egoisme, volem que llegeixi aquell llibre que tant ens va agradar per poder compartir amb aquesta persona l'emoció que ens va provocar la lectura. Recomanar també és una gran feina que fan els llibreters i les llibreteres. No sempre és fàcil, quan entra algú a una llibreria amb una idea al cap, estirar-la fins que s'arriba a concretar en una lectura és una feina d'alquimista. I des d'aquest altaveu us animo que doneu molta feina a les llibreries demanant i regalant llibres per Nadal. Tingueu a punt un lloc per escriure totes les recomanacions que aniran sortint de llibreters, de llibreteres, de bookstagrames i també la meva aportació com a lectora. El viatge de les paraules, a Ràdio Capital. Comencem per en Jordi Vilà, de la llibreria històrica de Calonge, que ens fa 3 recomanacions ben diferents. Us faré 3 recomanacions. La primera és Els grans optimistes, de la Rebecca Makkai. Una meravella. És d'aquests llibres que et sacsegen emocionalment. Ens parla de la crisi del SIDA als Estats Units als anys 80. Ens situa a la ciutat de Chicago i el protagonista veu com tot el seu entorn es veu afectat per aquesta xacra. I al mateix temps es va alternant amb un altre pla temporal, l'any 2015, on trobem un altre personatge, una amiga del protagonista, a la recerca de la seva filla. I anirem veient com cobra sentit aquesta relació entre els dos personatges a mesura que va avançant la novel·la. És una novel·la absolutament addictiva que t'implica moltíssim. Tant si ets gay com si no, tant si ets home com si ets dona, tant si tens fills com si no en tens. En molts aspectes és una novel·la imprescindible i que va ser Premi Llibreter el 2022. La segona recomanació, no té res a veure, ens n'anem a Corea del Nord, l'acusació de Bandi. Són 7 relats que ens parlen de com vivia la gent a la Corea del Nord als anys 90. De fet, l'autor no sabem massa qui és. Sabem que és un Corea del Nord, o era, perquè no sabem què se n'ha fet, que va aconseguir treure aquests relats de forma clandestina. Sembla que a través d'una familiar que havia aconseguit sortir del país. Si heu llegit o coneixeu 1984 de George Orwell, doncs realment l'acusació és això, és que ens retrata, ens mostra una societat absolutament distòpica, però clar, és que el que ens explica és real. Això és lo fort del tema. Un llibre també molt recomanable. I la tercera recomanació, doncs una cosa ben diferent. L'últim amor de Baba Dunya, d'Alina Bronsky. És un llibret molt petitó, molt curtet, que ens parla d'una dona que és un exemple de coratge, de resiliència, d'optimisme, de superació. Una senyora molt gran que ha decidit quedar-se a la zona afectada per l'esclat de la central nuclear de Txernòbil. Viu en un poblet amb 15 famílies o persones més i conviu amb elles. Ells no han volgut abandonar aquesta zona afectada per la radiació. Té una filla que viu a Alemanya, manté correspondència, ella té moltes ganes de conèixer la seva neta i ens explica la història, com viu aquesta senyora, amb un punt d'humor, però hi ha un gir molt interessant, que és que de cop i volta hi ha un assassinat a Mona d'Astral i això fa que es sacsegi tot. És un d'aquests llibres que t'emociona, que et fa riure, però que a més t'ensenya la importància de viure en plenitud. Dels 3 llibres que proposa en Jordi, a mi em va agradar molt i especialment l'últim amor de Baba Dunya. És una història d'aquelles que t'arriben al cor i acabes estimant els personatges i a més, mentre vas llegint també et poses a la seva pell i reflexiones sobre el concepte de casa, no? Preguntant-me si tornaria a casa meva encara que estigués en una zona declarada radioactiva. Bé, bon dia des de la fàbrica. Us volia recomanar el llibre Q, l'autobiografia de Quincy Jones, que malauradament ens va deixar el passat 3 de novembre. Tenia ja 91 anys
i va ser un personatge molt i molt important dintre del món de la música. Ell era trompetista, compositor, director d'orquestra, productor musical. Va produir temes com Off the Wall, Thriller o Bad de Michael Jackson, i cap als anys 50 va participar amb artistes de la talla de Thelonious Monk, de Charlie Parker, Billie Holiday o Ray Charles. Ha estat sempre un treballador incansable dintre del món de la música i una persona amb 79 nominacions als Grammys i 7 nominacions als Oscar, amb una carrera extensíssima i productor i autor de cançons que seran llegenda i que són llegenda. Si hi ha una llibreria de música de referència, aquesta és la Fàbrica de Calonge, amb la Lídia Lobato al capdavant, que és la que ens estava fent aquesta recomanació. Quincy Jones va ser un dels músics i productors musicals més importants del segle XX, va començar la seva carrera com a trompetista de jazz. Entre els seus èxits més reconeguts hi ha la producció de l'àlbum Thriller de Michael Jackson. A més, va ser productor de la famosa cançó We Are the World. La música de Quincy Jones ens anirà acompanyant durant aquest programa. Per cert, no dubteu a passar per la Fàbrica de Calonge si necessiteu recomanacions musicals i, a més, podeu prendre un vi de l'Empordà. Música. I de la plaça Major anem al carrer Major de Calonge. Allà trobem la Meritxell Ral de Rals Llibres, que també ha volgut aportar la seva tria per aquest Nadal. Des de la llibreria Rals us recomanem Les noies de Sants, de Tània Juste, editat per Columna. Es tracta de la família Molina, que ve des de València fins a Barcelona, en una Espanya industrial on les 5 filles de la família hauran de viure diferents esdeveniments històrics, entre els quals l'esclat de la guerra i la postguerra. Una sèrie d'esdeveniments que moltes famílies s'hi poden veure reflectides. Tània Juste ha fet un retrat de les dones treballadores que van lluitar per sobreviure durant la Guerra Civil i la dictadura, dones que han quedat a l'ombra de la història sense cap protagonisme, i amb aquest llibre la Tània ha volgut explicar com van viure una època molt difícil en un relat situat al barri de Sants de Barcelona. Una revisió de la nostra història per no oblidar, però des d'una perspectiva diferent. Crec que serà un dels llibres molt regalats per aquest Nadal. I si aneu a la llibreria de la Meritxell també trobareu una bona selecció de llibres il·lustrats pels més petits i no tan petits. Ens en recomana una proposta molt terrorífica. Us recomanem un llibre il·lustrat, Una casa de por, de Meritxell Martí i Xavier Salomó, editat per Flamboyant. Què passa quan els monstres no troben casa? Hi ha massa turistes. És massa difícil trobar una casa perfecta per la bruixa, per la mòmia, pel fantasma. Sort tindrem que hi ha un petit heroi que els ajudarà. Així que si esteu pensant en canviar de casa, segur que aquest llibre, juntament amb Finques Esglai, que ja la coneixereu si obriu el llibre, us poden ajudar a trobar la casa esgarrifosament bufona per viure. To trade or sell. La Maria Alsina, companya de la ràdio i gran lectora, ens anirà fent recomanacions periòdicament en el programa. Ella té un compte d'Instagram, que la trobareu com enllatrada8, i va compartint tots els llibres que va llegint. A veure què ens recomana. Hola, sóc la Maria i el primer llibre que m'agradaria recomanar-vos és un llibre de la Maggie O'Farrell, que és La distància que ens separa, que és de l'altra editorial. Aquesta editorial fa una selecció de llibres molt bons i concretament aquest és el primer llibre que llegeixo d'aquesta autora i la veritat que segurament exploraré una mica més sobre els diferents llibres que té publicats. Però aquest concretament explora la història de l'Estela i en Jake. Són dos personatges que en un principi estan separats. L'Estela va viure un accident durant la seva infància que la va marcar moltíssim i farà un viatge per intentar retrobar-se amb aquest esdeveniment i veure com hi pot lluitar. Però a més tenim la història d'en Jake, que en Jake també té un accident, però aquest durant els darrers anys, i que també el marca moltíssim, i també farà un viatge per veure com es retroba amb ell mateix i també per veure com pot donar un gir a la seva vida. Per tant, tenim aquests dos personatges que exploren aquests moments vitals i que veuran
com canviar el pes del passat. Per tant, és una història molt recomanable, a més, és una lectura molt lleugera, perquè tot i que hi hagi dos personatges i que es combinin dues històries amb diferents punts de vista per cada capítol, és bastant senzill de discernir i a més l'estil que té Maggie O'Farrell és fantàstic. A més, la traducció de l'Alexandra Gumbau és fantàstica i crec que és una molt bona recomanació per començar aquesta nova temporada. Per tant, gràcies per comptar amb mi i us aniré recomanant algun llibre més al llarg de l'any. Que vagi bé, adeu! Entenc perfectament la Maria, que ha quedat captivada amb l'escriptura de la Maggie O'Farrell. A més d'un ens ha passat i segur que l'ha llegit la Maria, però per si un cas, des d'aquí li recomano Hamnet, que a mi em va tenir molt captivada. És una delícia de llibre i el guardo per fer-hi una segona llegida. El fenomen booktuber o bookstagrammer ha crescut molt en els últims anys. Haig de dir que jo tinc els meus comptes preferits i que per mi són una gran font d'inspiració a l'hora de buscar noves lectures. Un d'aquests és el Tinc més llibres que sabates, que la trobareu a Instagram. Al darrere hi ha la Laura Basaganya, que mai em falla amb les seves recomanacions. La Cristina m'ha demanat que us recomani un llibre i de seguida ho he tingut clar. La confessió de la lleona, de Mia Couto. És el llibre que acabo de llegir ara, però és el segon cop que el llegeixo. Ja el primer cop em va agradar molt i ara amb aquest segon cop reafirmo que és un dels meus llibres preferits. No només perquè ens transporta a terres africanes, cosa que a mi sempre m'agrada molt, però és un llibre que està molt ben escrit, amb molta bellesa, molt poètic, que narra situacions realment dures, sobretot per les dones d'aquesta història. Transcorre al poble de Colomani, que és un poble de Moçambic, és una cultura molt tancada, on les supersticions tenen molt de pes, els prejudicis, els rumors. Llavors, un bon dia apareixen uns lleons que causen el pànic a la població perquè hi ha diverses morts. Però bé, no tot és el que sembla i la història m'agrada molt perquè està narrada des dels punts de vista de dos dels protagonistes principals, que són la Maria Mar, una jove que viu al poble, i el caçador que ha vingut a caçar aquests lleons que estan atemoritzant a la població. És un llibre, ja us dic, que val molt la pena perquè és una escriptura molt, molt bonica, que narra una cultura totalment diferent, ens endinsa molt en aquest poble que és Colomani. I a més, també, al llarg del llibre trobem diferents proverbis africans que n'hi ha de molt bonics, com per exemple el primer que trobem, que és aquest. Fins que els lleons no s'inventin les pròpies històries, els caçadors seran sempre els herois de les narracions de caça. Bé, us el recomano molt i espero que el gaudiu. Com ens agrada viatjar amb els llibres i Mia Couto sempre és un bon escriptor per recomanar. Jo el vaig conèixer pel llibre El cartògraf de les absències, una història que, com explica la Laura amb el que s'ha llegit ella, també té un rerefons dur, però la prosa de Mia Couto li dona la sensibilitat necessària. I ara és el meu torn. He aprofitat per fer una revisió dels llibres que m'he llegit aquest 2024. Déu-n'hi-do, n'hi ha uns quants, però crec que ho resumiré amb els que m'han captivat més. Vaig començar l'any de la millor manera llegint a la Leila Guerriero, una de les meves escriptores preferides. Al gener ja vaig veure que La llamada es convertiria en el meu llibre preferit de l'any, el que no podria parar de recomanar. Per tant, si a principis d'any ja havia trobat una lectura preferida, no sé què em podia esperar la resta de mesos. La llamada em va portar a llegir Martín Caparrós, tenia la crònica enterrat entre una pila de llibres i va sortir cridant que era el moment de ser llegit. Amb ell em vaig trobar de cop amb el món a les meves mans i pensava quina sort de feina té en Caparrós, no? De viatjar i relatar històries. Quasi a continuació vaig llegir Gozo, de la Zahara Alonso, que ja té una frase a l'inici del llibre que no et deixa indiferent. És ¿en qué momento mi vida empezó a ser accesible solo en vacaciones? Una declaració al no fer res, al parar, a la no productivitat, fins i tot a plantejar-se per què treballar.
Al març va ser el torn d'Ocàs i Fascinació. Amb l'Eva Baltasar vaig baixar a les tenebres del món per trobar la fascinació. A més, vaig tenir la sort d'entrevistar-la pel programa que van fer des de la llibreria Cucut de Torroella. Sí que semblava que l'any literari encara em deparava algunes sorpreses. Al mig de l'any va arribar a les meves mans les propietats de la Set, de la Marianne Wiggins. El vaig definir com el llibre que no volia que s'acabés mai. És una història molt ben entrenada, té uns personatges molt bonics que quasi que em volia quedar-me allà amb ells a dins el llibre, no? I clar, tampoc és que no he pogut parar de recomanar-lo. A l'estiu se'm va donar per llegir sobre paisatges remots, potser per fugir de la calor. D'aquell moment em quedo amb Estètica del Polo Norte, de Michel Onfray. L'autor descriu amb precisió els paratges freds i inhòspits del Pol Nord. I quan t'hi ha atrapat, quan ja notes que tens tot el cos congelat i el silenci ho ha envaït tot, t'agafa de la mà, et porta davant d'una pantalla enorme i t'explica amb detalls com les autoritats d'Amèrica del Nord i el Canadà van destruir la civilització inuit. Res que no estigui passant actualment a altres parts del món, que són llibres mirall. Cap al setembre vaig trobar el confort amb en Jacobo Vergarecce i la seva primera novel·la, Los días perfectos, preguntant-me quants dies perfectes hauré tingut a la meva vida. I pensava que quan els dies que m'he pogut passar-los llegint, doncs aquests dies han sigut perfectes. Cap a finals d'any m'he pogut retrobar amb la Leila Guerriero i el seu llibre La dificultat del fantasma. Resulta que l'any 2023 la Leila va estar buscant el rastre de Truman Capote per la Costa Brava, i jo sense saber-ho. Potser el primer repte pel 2025 és poder aconseguir una entrevista a la Leila. Espero que totes aquestes recomanacions us hagin servit d'inspiració per regalar o autorregalar-vos molts llibres per aquest Nadal. I fins al proper programa. Viatja amb nosaltres sempre que vulguis a radiocapital.cat.